Palabra miedo, impresión tanto. Francisca, arresto, raro, bebé, parecía, condescendiente. Censuraba, desembargo, admiraran, pretensión, descreer, entró final, cuatrero, ridículos, obsidiana, talento, marchamo, veíamos, marchante, luces, marciano, única, hidra, estar, hinchazón, un rato, largometraje, abusando, largo, sino, papelón, naturalista, pamplonica, variedad, panacea, aún sin molinete, cajera, monstruo, aquella, pespunte, perspicacia, prometiera, perspicacia, principio, persa, museo, gratitud, remitido, semblante, flor, tejadillo, tráfico, bastaba, tortuga, ladrador, muchachas, explosión, decae, extra, rostro, impunidad, medianoche, efecto, poste, postergación, raza, semblante, semblanza, tinglado, Tiberíades, Sierra Leona, nacionalista, signo, transgresión, transgresor, podamos, vértice, zorro, imperceptibles, zancudo, interesante, fresca, semanal, semanalmente, sedería, quemar, quincuagenario, Wuhan, puede, queso, queratina, dolencias, nonagenario, niñero, higiene, normalidad. If your workday starts at home, Dave Lewis, who let the hogs out? In the car, Dave Lewis, you get out of the street with that wheelbarrow. Or in the office, Dave Lewis, you get back in here. You know the dentist ain't gonna hurt you. Be sure to start it off with KWAR 89.9. Your sound playing your hits more often. They don't lie. Do you hear me? They don't lie at all. Just dive in and you will understand what I'm talking about. But be careful, man. There's no way back. They won't leave you anymore. They will come into your dreams, waking you up in the night. Look at them. Look at them. As you see it for the last time. Be careful. I mean the dark brown eyes of your first love. Doncs em dic Anna Salvat i sóc de Casa Maria de Ferrera. L'afició va sortir perquè a sort van organitzar, van fer un taller d'ocupació, val? Que el tema era cultiu i recol·lecció de planta aromàtica i medicinal. Llavors a mi em va interessar i em vaig apuntar per poder fer aquest taller, no? Llavors va ser, em van escollir i va ser durant tot un any, 8 hores al dia, pues, d'estar aprenent coses amb les plantes, no? Vam anar... Una de les coses que vam fer va ser anar a visitar amb gent gran aquí del país i vam fer així una mica de recerca de què feien servir, com, de quines herbes utilitzaven i com i tal, no? I bueno, quan es va acabar aquest curs ja em va quedar... Et vas enganxar. Em vaig quedar enganxada amb les herbes. Llavors, pues, bueno, el que sé, aviam... De tradició, no molt, però molt, molt poc, perquè la meva família tampoc eren d'utilitzar gaires herbes, no? Però a partir d'aquí, que això va ser l'any 2001, no? I a partir d'aquí, doncs a base de parlar amb la gent i de llegir molt i d'anar investigant. Sí. El saber de les plantes mentre es va anar transmetent, no? Oralment, de generació en generació, es van anar transmetent a l'ús, o sigui, les propietats de les plantes i també la dosificació, perquè hi ha plantes, vull dir, el que no és veritat és que siguin inofensives, perquè
n'hi ha plantes que tenen, que són molt fortes. I hi ha plantes pues, que a una dosi et poden curar i a una altra dosi et poden fer molt mal. Llavors, vull dir, jo penso que això és el que hem perdut. O sigui, és el que estem perdent. Les propietats i la manera d'utilitzar les plantes. Llavors, bueno, penso que hi ha molta feina a fer si... perquè no es perdi tot aquest patrimoni, perquè és un patrimoni important que tenim. No sé, que jo, o sigui, que jo el mal que veig ara, o sigui, que l'oblit de les plantes, una de les causes és aquesta, que la gent ara... ja la major part de la gent no està en contacte amb la natura. Les herbes a la cuina no s'utilitzen perquè sí. Hi ha herbes que vale, passen a donar un gust característic amb aquell menjar, però que en principi aquella herba la poses per alguna cosa. Pues en el cas de llegums, pues si poses herbes que faci pues que no dongui, que la llegum no et dongui flatulències. En el cas, quan fas uns espaguetis, pues li poses orenga perquè aquell orenga t'ajudarà pues, a pair millor la pasta i el sofregit que li has posat. La sajolida, les olives, per què s'hi posa? Vale que li dona gust a les olives, però en principi s'hi posa com a conservant de les olives, perquè no perdin el color i perquè no es facin toves, perquè és un antioxidant. I llavors per això fas tallers, no?, també, suposo. Clar, sí. Per compartir tot. Sí, sí, perquè penso, bueno, penso que val la pena. Una d'ametlla, calèndula, flor de Sant Joan, l'hipèricum, la lavanda, cera d'abella, amb oli d'ametlles, calèndula, hidrolat de flor de taronger, l'aigua de far, que en diuen. Oli de cop, flor de Sant Joan, amb el romaní, l'oli dels guerrers, amb l'anolina, que és un greix. Oli d'ametlles amb calèndula. Ha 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 ha
Thank you.